el dia 1 de març és el dia de la zero discriminació. Què vol dir això en un món construït sobre unes bases que discriminen sistemàticament allò diferent, els cossos diversos, les minories, les sexualitats no normatives? L'estigma neix i reforça la por sobre allò distint, creant una falsa separació entre salut i enfermetat, entre sexualitats vàlides i altres que no ho són tant. Hem d'anar més enllà i veure què hi ha sota la discriminació, quines creences i quin sistema de valors hi han al revers de l'estigma.